dintre del món dels supervivents als abusos, doncs això, hem contactat amb diferents associacions i de les associacions ja ens han donat el contacte, no?, per poder parlar amb gent que ho ha treballat i que pot parlar de la seva experiència, però això, després d'haver-la madurat i passat per un treball psicològic, no?, o terapèutic d'acceptació d'on ve i del punt en què es troba ara. En aquest cas, quan heu entrevistat les persones abusades, ho heu fet sempre acompanyats amb algú? Perquè en el cas del suïcidi generalment ho fèieu sols, no? Els entrevistàveu amb ells directament. En aquest cas també ho heu fet així o no? Nosaltres els hem entrevistat, però no hi havia un especialista amb nosaltres. No, perquè primer, com que ens vam assessorar amb especialistes, tot i que va ser bastant paral·lelament. Les primeres van ser amb especialistes, però després ja paral·lelament hem anat entrevistant fins al final a especialistes i a testimonis supervivents, fins que hi ha hagut un punt que alguns supervivents que han volgut participar no hem pogut perquè hi havia tant material que la Daniela Feixas, per exemple, no?, que deia, ostres, hi ha molt material, ella està en l'elaboració de la dramatúrgia, hi ha tant de material que també et fa cosa entrevistar algú per després no poder recollir, si és especialista no, però si és un testimoni que està fent un pas explicant tot això. Llavors, paral·lelament van anar seguint especialistes i testimonis i ara ha passat una cosa fa molt poc que parlant amb una persona coneguda és una mare d'un infant que va ser abusat, no? Llavors, aquesta entrevista sí que la vam fer, tot i que ho tenia... Perquè era com, ostres, la visió d'una mare que li han dit fa molt poc el papa va abusar de mi quan tenia 4 o 5 anys, vull dir, clar, ens vam trobar amb això i li vaig dir, escolta, et puc entrevistar? I li vaig explicar el projecte i va dir que sí. Llavors vaig dir, Daniela, en aquest cas, és la mare d'una supervivent. És interessant, perquè com que és aquest tema de la família... Sí. No? Clar, és un tema que afecta a 3 mites que són la família feliç, no?, la infància feliç i la sexualitat. Són 3 mites de la nostra societat que sembla que tot va bé mentre, no?, tot està ho tenim tot superat i tot controlat, però no, o sigui, dintre d'aquests 3 mites feliços hi ha bombes que poden explotar en qualsevol moment. No? I per això moltes vegades s'amaguen, perquè moltes vegades, per coneixences que tinc, que sé que no s'ha acceptat a dintre de la mateixa família que hagi passat això, no? Encara que la filla ho hagi denunciat, hi ha gent a dintre que ha dit això és impossible, tu t'inventes una pel·lícula i no passa això. Sí, això és el que preguntaves abans, que les reaccions dels agressors moltes vegades és o això no ha passat, o això fa molt de temps i ara exacte, o moltes vegades no ha pogut... Que la persona supervivent pugui anar i dir-li a la persona que en el seu moment va abusar potser no ha pogut passar, perquè quan aquesta persona ha volgut parlar l'altra ja no hi era. O bé també hi ha el tema de voler denunciar i el cas ja prescrit, que això també és no és només a nivell judicial, és molt complicat. Hi ha països on no prescriu mai, o en el cas d'Espanya on sí que prescriuen els casos. I clar, aquest és un altre tema, perquè la persona que ho ha patit, quan decideix explicar-ho, amb què es troba? Amb que potser ja ha prescrit, amb que els familiars això t'ho inventes o no, o es troba que sí, en aquest cas... Clar, la primera reacció sempre és de negació, i això, qui ho ha patit, per qui ho ha patit també és... Clar, si em neguen la realitat que jo he viscut, em castren, d'alguna manera, i em quedo castrat i d'aquí no surt, no? Si no et deixes que jo m'expressi, m'ho guardo fins quan, no? I també el que és interessant en l'obra, que dic que la dimensió del tema és tan gran que no es pot abordar tot, és casos de persones que els va passar i ho han recordat quan tenien 50 anys. Però des de que va passar fins als 50 anys hi havia com... estava en l'inconscient, però no era... Llavors, clar, la connexió entre la ment, el cervell i el cos és un tema que quan hem parlat molt amb els especialistes i amb els supervivents, és un tema molt ampli, per entendre'ns també el nostre comportament. I que en el seu moment no ho van dir, perquè és allò de les paraules, també eren nens, no? Com dius això?
I aquí hi ha el tema de la vulnerabilitat dels nens. O sigui, ara també aquí a Girona portem uns... Sí. No, clar, és com... Els drets dels infants, on són els drets dels nens? El dret a ser escoltat, o el dret a ser mirat, no? El dret al propi cos... Sí. Clar, amb això nosaltres també crec que durant tot aquest procés, de cop, veus moltes més coses que abans no veies, en aquest sentit. Quan comença l'abús? Perquè hi ha casos que no és abús sexual físic, però és obligar-te a mirar, per exemple, no? És a dir, que el tema de l'abús també ja no és només, no, m'han tocat o m'han penetrat, hi ha un abús, que són les paraules, que són obligar-te a mirar, que això també forma part de... Sí, és un món.